i saludar i agrair la presència, en primer lloc, del nostre alcalde de Sant Vicent, de la regidora de Cultura, Ana Carmen, del senyor Ángel Funció, president de la Federació de Societat Municipal de la Comunitat Valenciana, de Manuel Guerra, president de la Comunitat Municipi de la Carolina, del vicepresident de la Federació i president provincial de València i Castelló, de Josep Lluís Pasqual, president de l'Assemblea de Societat Municipal de la Carolina, i de tot l'alcalde i regidor de la Paula de la Carolina, que m'adonen en la seva presència. I en nom del president de la Unió Mundial de Comunitat i de tots els executius de la i la gran responsabilitat d'organitzar aquesta diada, agraïm sincerament la seva presència i també a tot el públic assistent. Es constituïda l'any 1950 i actualment es denomina Unió Musical Benicadell, format per a 47 músics i 70 educandos. És la primera vegada que participa en la Diada de la Vall d'Aldaina. Interpreta el pasadoble Las Provincias de Terol. Dirigeix la Unió Musical Miguel Vergés Talent. La banda Unió Musical de Llutxent, poble amb gran tradició musical, ja que hi ha que buscar el seu origen allà per l'any 1860. Llutxent sempre ha tingut una banda de música de les que es poden catalogar com especialistes de les festes de moros i cristians. Per dos bandes. La que ve en primer lloc és l'agrupació musical Montavernet, que es formà el seu embrió l'any 1919, que va veure la llum en l'actual nom l'any 1954 i està format per 42 músics. Té
una escola de música de nom Tornó Santa Cecília, on estudien més de 30 futurs músics. Interpreta el passadoble Sara. Banda de Montaverner que assisteix a esta desfilada és la Banda Artístico-Cultural de Montaverner. És una agrupació jove, fundada en l'any 1987, que consta de 45 músics, la majoria joves, però també té alguns que havien dedicat la seva vida a la música, fundamentalment dins de l'agrupació musical